Vet aquí que una vegada, en una dolça nit de primavera, hi havia una masia al mig del camp. Dins la casa hi dormia plàcidament un nen que es deia Kurt. Les hores anaven passant, la lluna es va pondre i va sortir el sol. Era cap de setmana, així que en Kurt pensava dormir fins que el cos li digués prou, però a les 8 en punt del matí va aparèixer per la porta la seva mare. Fes a favor de llevar-te! Fa un dia molt bonic i l'has d'aprofitar! Mare, però si són les 8 del matí, què faré jo tant d'hora? Primer de tot, esmorza bé i després segur que se t'acudirà alguna cosa. En Kurt era molt bon nen, així que va fer cas a la seva mare, es va llevar, va fer el llit, va parar taula i mentre esmorzava va pensar que amb el bon dia que feia ni tele, ni ordinadors, ni deures, sortiria a passejar. En Kurt li encantava caminar pel camp sense cotxes ni motos, tot estava gairebé en silenci. Però mentre caminava, de sobte... Què deu ser aquest so? Va parar més atenció. D'on deu venir això? A poc anava avançant i el so es feia més i més intens, fins que va arribar davant d'un arbre. Va mirar darrere el tronc i va veure una cua peluda que no parava de moure's. Que hi ha algú aquí? Que em podríeu ajudar, sisplau? Ostres, sí, esclar que et puc ajudar. I tant, mira, comptem fins a 3 i t'ajudo a aixecar-te, val? A la 1, a les 2 i a les 3. Moltes gràcies! Però no, i es pot saber què t'ha passat? És que intentava saltar d'una branca a l'altra i m'he caigut. Sort que has vingut perquè no sé pas com m'hauria aixecat. Doncs res, tu, molt content d'haver-te ajudat. Com et dius, per cert? Jo em dic Ratolina Martina del Bosc i tu com et dius? Jo em dic Kurt a seques. Escolta, Curtaseques, a partir d'ara voldràs ser en Kurt, el protector dels ratolins del bosc. Què et sembla? Ostres, quin honor! M'agradarà complir amb aquesta tasca de protector dels ratolins del bosc. I així va ser com en Kurt va passar a ser una figura indispensable entre els ratolins i animalets del bosc. Cada vegada que un d'ells es feia un cop o quedava ferit quan intentava saltar d'una branca a l'altra, en Kurt corria a ajudar-lo. I fins a dia d'avui, a cada bosc, de cada poble, de cada racó del món, hi ha un nen o una nena que s'encarrega de protegir els animalets i els ratolins del bosc. I conte contat ja s'ha acabat.